Tanco els ulls. M'allunyo dels sorolls i de les preocupacions. Començo a visualitzar-me en tot tipus de detalls, baixant per un camí que desemboca a la platja. És un dia càlid, el sol m'escalfa i la sensació és agradable. Sento com els peus s'esfonsen lleument a la sorra calenta i m'agrada. És una sensació agradable, molt agradable. Veig el blau del cel. Tinc la sensació d'estar envoltada de blau. Un blau que em relaxa i m'omple, m'envaeix i m'assossega. Percebo les olors del mar, de la sorra. Escolto el soroll del vent al filtrar-se entre les fulles d'uns arbres propers. M'estiro a la sorra calenta i em relaxo. Els grans de sorra comuniquen la seva escalfor a la meva esquena i es dissol la tensió. Al meu costat, estirats a la sorra, al llarg de la platja, sento tots els meus companys i companyes de classe. Estan gaudint del mateix sol, del mateix aroma, de la mateixa brisa. Sota un mateix cel blau, el mateix ritme de les oles ens relaxen. El mateix so del vent entre les fulles ens relaxa. El mateix sol ens fa a tots iguals. Ens sentim humans, propers, germans. Em permeto romandre en aquest estat uns moments, sentint la connexió i la calma compartides. I em preparo per abandonar l'exercici. Obro els ulls. Torno a la classe i prenc consciència de l'estat de relaxació en el que em trobo. A prop dels meus companys i companyes que han viscut alguna cosa semblant a la meva. Tornem a la rutina del dia, però sabem que hi ha alguna cosa que ens connecta, que entre nosaltres hi ha una pau que ens fa iguals, ens fa germans i germanes.